Bueno, doncs vam anar a Lloret la setmana passada, dissabte, al trofeu Lloret Memorial Llaços i Fusano, i en aquesta competició doncs, vaig nedar el 200 papallona, el 100 crawl, el 50 crawl i la posta de papallona del relleu de 4x50 estils mixta. Bueno, doncs la competició la vaig començar nedant al 200 papallona, després vaig nedar el 100 crawl i després el 50 crawl. Tant el 100 com el 50 vaig baixar marques, el qual va suposar també un rècord del club perquè estaven a la meva posició ja. Tant el 100 em vaig quedar molt a prop de trencar la barrera del 50, el qual hauria estat molt bé, però em vaig quedar 2 dècimes. I en el 50 vaig poder trencar la barrera dels 23, vaig fer 22 en 8, per tant que va estar molt bé, però del que més orgullós n'estic és el de 200 papallona, perquè vaig trencar el rècord d'en Jordi Jou, que em sembla que és de 26 anys d'antiguitat, i doncs bueno, vaig haver de nedar sol la prova, no tenia ningú més amb qui nedar, però com que la vaig preparar bastant i soc un nedador que m'agrada tenir les coses bastant clares abans de nedar, doncs vaig cuidar bastant els detalls i tot i que al mig de la prova va ser una mica dur, es va notar una mica la falta d'entrenament, al final el resultat va sortir i molt content. Bueno, doncs sobretot jo crec que hi ha una paraula clau i és constància. Porto molts anys entrenant, sobretot vaig començar aquí a l'Olot i doncs els entrenaments d'aquí sempre m'han afavorit moltíssim. Ara fa un temps que estic als Estats Units nedant, però sempre tornar aquí a casa jo m'ho passo estupendo, o sigui, allà he treballat molt i molt dur, però el que arribo a millorar aquí, sobretot perquè disfruto la natació aquí molt més que allà, és una cosa que no té nom i això crec que és el que realment m'ha ajudat a arribar en aquest punt que he arribat en aquesta competició passada amb tan poc temps, des que vaig deixar de nedar perquè vaig acabar la temporada allà. Doncs clar, vaig arribar aquí una mica de mala forma i doncs en un mes i mig m'ha donat temps de tornar a agafar el fil perquè jo aquí m'ho passo molt bé nedant i crec que els entrenaments realment donen el seu fruit. Doncs jo li diria que li he pres l'últim rècord de la taula, almenys absolut i de papallona, però que molt agraït perquè sempre ha sigut una imatge, un referent aquí al club, almenys per mi, perquè sempre ha estat al capdamunt de les taules i amb els rècords de papallona, però estic content perquè haver-lo trencat i de poder seguir millorant i tot plegat, i espero deixar un bon llegat quan marxi i que les noves generacions pugin amb ganes de trencar-los i millorar-los encara molt més. Moltes gràcies al club, com sempre, per donar suport a la secció de natació. Moltes gràcies a en Diego per haver-me tingut aquí aquest temps. Ara me'n torno a anar, però tornaré l'any que ve i intentaré que sigui més fort que mai i a trencar tots els rècords que es puguin.